Avui és un acte de dignitat. Els 18 soldats que van ser enterrats de pressa i corrent en fosses comunes van ser amuntegats els uns als altres, uns sobre els altres, sense identificar i, òbviament, sense l'honor i el reconeixement que es mereixien aquelles persones. Però avui, després de 80 anys, poden o podran descansar dignament en el cementiri de Prats de Lluçanès. Són les primeres restes d'una excavació del pla de fosses que tornen al municipi on van ser trobades per rebre sepultura i descansar dignament d'acord al que diu la nostra llei de fosses. Avui trenquem un cop més el silenci contra els intents mal dissimulats de pervertir-ne el record, perquè l'oblit no sigui l'èxit darrere del feixisme. Necessitem el suport del coneixement històric, els documents, la interpretació científica, l'ordenació sistemàtica dels fets objectius són imprescindibles per pacificar i consolidar un record sa d'un temps que va ser malalt. No van deixar-se posar al cementiri